El Born Centre Cultural està més de moda que mai. La 080 Barcelona Fashion ha convertit els passadissos instal·lats sobre el jaciment de fa 3 segles en passarel·les de moda. La primera marca en desfilar ha estat Mango, que ha presentat la col·lecció de primavera-estiu amb una aposta per les creacions minimalistes. Present i passat de la indústria tèxtil, unit sota el mateix sostre, el Born Centre Cultural. Avui disfrutem d'aquest jaciment recuperat i que ens mostra la nostra història de fa 300 anys i més enllà, i situar-hi la moda en aquí és una cosa molt natural. El que tenim aquí baix en el jaciment, hi havia empreses, hi havia els artesans, hi havia els que produïen l'activitat econòmica de la ciutat. A primera hora de la tarda, les petites marques enllestien els últims detalls dels seus estants. La nova ubicació del Born els dona molta més centralitat i els ajuda a donar a conèixer encara més el seu producte. És millor aquest espai, està molt més cèntric, jo crec que hi haurà molta més afluència de públic que potser no té tant d'interès en la moda, però que sí que pot comprar. Para mí es importante para darme a conocer, porque hace muy poquito que he abierto la web, muchos años de mi proyecto, ahora voy a salir a la luz. Es como, venga, voy a salir del armario, tengo muchas ganas de que la gente me conozca. Tenim una indústria potent, una indústria molt forta, tenim unes potents marques que esdevenen el seu punt de confluència en aquest 080, on les potents marques i aquesta indústria tan forta es donen la mà per crear juntes aquest clúster, aquest sector industrial tan competitiu. Un total de 22 dissenyadors i 11 marques mostraran les seves col·leccions al llarg d'aquesta setmana, on Barcelona es converteix en el centre de la moda.